Venim com a candidatura de la coalició Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida a donar suport al nostre regidor aquí a Figueres precisament per aquests temes que està parlant de l'habitatge. Segurament el tema de l'habitatge és una de les problemàtiques més greus que ens trobem en aquests moments, tant que podríem qualificar com d'emergència nacional la situació en la que es troben moltes famílies, provocat, com tots sabeu, per l'esclat de la famosa bombolla immobiliària. Penseu que en aquests moments a les comarques gironines poden haver-hi de l'ordre de 9.700 famílies que poden estar en situació propera a la judicialització, a l'execució de la seva hipoteca. A Figueres en concret és possible que un centenar de casos acabin caient d'aquí a pocs dies. Mentrestant, ens trobem que hi ha probablement uns 4.000 habitatges buits. Si això no és emergència nacional, expliqueu-nos què és el que ho pot ser. I en aquest paper, en aquest cas, perdoneu, hi ha un paper essencial que tenen els nostres ajuntaments. L'Ajuntament de Figueres n'és un, i més en el cas d'aquí que l'alcalde és candidat per al partit de Convergència i Unió, hauria de donar exemple de què és el que s'hauria de fer des dels municipis per ajudar a pal·liar la situació. Els ajuntaments haurien de poder fer coses abans de que es produís la judicialització d'una execució hipotecària. Mediar vol dir negociar amb les entitats financeres, amb les entitats bancàries, la possibilitat de renegociar el deute, la possibilitat de limitar la despesa cap a aquest deute suficient com perquè les famílies poguessin seguir tenint una vida digna, però també es pot negociar lloguers de manera que aquests acabin mantenint la compra de l'habitatge. Hi ha moltes altres coses que els ajuntaments podrien fer que en aquest cas l'Ajuntament de Figueres no fa. Per això hem estat donant suport tant des del Parlament català com també portarem a Madrid, al Parlament, aquesta reforma de la llei per permetre, primer, que a nivell preventiu no puguin passar aquestes coses, segon, que si acaben passant es executi la dació en pagament, és a dir, és absolutament injust que una família que perd l'habitatge, a més, segueixi tenint un deute exorbitant, moltes vegades no provocat per la mateixa família, sinó per l'ambició de les entitats bancàries que en el seu moment varen produir aquesta bombolla. I en tercer lloc hi ha un element que penso que és molt important, que és que hi ha hagut un rescat en diner públic a tota una sèrie d'entitats financeres que són precisament les que més estan fent en aquests moments, s'estan quedant amb habitatges que es queden buits i estan deixant famílies al carrer. Aquests habitatges haurien d'exposar-se en una borsa d'habitatges de lloguer social i que des d'una distribució pública poguessin donar aixopluc a aquestes famílies que s'estan quedant sense casa amb lloguers a preus raonables, a preus baixos. Hi ha moltes mesures que es podrien fer. Convergència i Unió no n'ha estat fent cap, tot el contrari. L'altre dia l'alcalde de Figueres deia que les retallades no són ideològiques. No, són molt ideològiques, però no només les retallades, sinó aquesta política d'austeritat, que l'únic que fa és afavorir precisament els autors de la catàstrofe econòmica que ens troba en aquest moment al país, que no són altres que les entitats financeres. Mireu si no són ideològiques. En aquests moments, una família que cobri una herència de 3 milions d'euros no ha de pagar res. I una nena que no pot pagar el menjador ha de pagar 3 euros al dia només per menjar amb una carmanyola. Si això no és ideològic, digueu-me què és el que ho seria. Creiem que hi ha una altra manera de fer política. Hi ha una manera de sortir de la crisi. Podem sortir d'aquesta crisi fent actuacions de diferent manera. Cal ajustar la despesa, però hi ha molts elements en els que es poden ajustar la despesa sense tocar els serveis bàsics del benestar, que són els que ha estat tocant Convergència i Unió. Evidentment, les retallades són ideològiques.